La vaca Connie. De totes les mides i formes. Era un matí esplèndid i el sol brillava sobre els turons i els camps. La Connie es va llevar molt d'hora i va sortir a passejar pel bosc aprofitant que feia tan bo. I mentre caminava observant els animalons, es va trobar el seu amic Patch. Bon dia, Connie! Estic molt content d'haver-te trobat. On vas avui? Bon dia. Avui vaig a veure l'àvia Clara. Et ve de gust acompanyar-m'hi? I tant que sí! Sempre ens ho passem molt bé a casa de la teva àvia. Els dos amics es van posar a caminar pel bosc molt contents. Dalt dels arbres, a prop de la casa de l'àvia, una mare ocell cuidava el seu pollet. I sota seu, l'àvia de la Connie treballava al jardí. Bon dia, àvia, com estàs? Hola, estic molt bé i molt contenta de veure-us. I què hi fas aquí al jardí? Veig que estàs molt enfeinada. Planto flors perquè em quedi un jardí ben bonic. Em podeu donar un cop de mà, si voleu. I mentre una papallona molt vistosa voletejava sobre una flor i unes formigues molt treballadores portaven menjar al niu, la Connie i en Patch van ajudar la Clara a plantar flors per tot el jardí. Al cap d'un moment, la Connie i en Patch van veure un insecte tot curiós a les branques d'una planta. Mira, àvia, que hem trobat un insecte que sembla un branquilló. És veritat, a la natura hi ha animals de totes les mides i formes que et puguis imaginar. Caram, que interessant. I de quantes formes diferents poden ser els animals? Ui, n'hi ha de moltíssimes formes. Si veniu amb mi us en ensenyaré unes quantes. Vinga, som-hi! I dit i fet, la Connie, en Patch i la Clara van anar cap al bosc. Al cap d'un moment es van trobar l'ós Timmy, que es menjava unes maduixes molt sucoses. Mireu, en Timmy, és un os i els ossos tenen el cos gros i arrodonit i cobert d'un pèl espès. És veritat, i el bo que té el meu pèl és que encara que plogui i faci vent, no passo fred. Ai, això d'aprendre tantes coses em fa venir gana. En Timmy va compartir amb molt de gust aquelles maduixes tan bones amb el seu amic Patch. Aquesta part del joc és la que més li agrada a en Patch, oi que sí? Van dir adéu a en Timmy i van anar a aprendre més coses dels seus amics, els animals. Mireu, l'esquirol rosegó és menut i té una cua llarga per mantenir l'equilibri dalt dels arbres. Fixeu-vos bé en el ratolí Ronnie. Va, Connie, a veure quines coses hi veus al cos d'en Ronnie. Li veus alguna cosa que tu també tinguis? A veure, deixa'm pensar. Té pèl, igual que nosaltres. Sí, li agraden molt els préssecs, igual que a mi. Hola, bon dia, com esteu? Hola, Wally, fixeu-vos-hi bé en ell. Ho veieu que en Wally no té el cos cobert de pèls, sinó de plomes? És veritat, té plomes com les gallines, els ànecs i els altres ocells. Exacte, i les tinc de molts colors, les plomes. El color de les ales vol dir que puc volar. Ara ho veureu. Ai, mare. Em sembla que me'n vaig a practicar una mica. A reveure, amics. La Connie i en Patch van trobar que el seu amic feia molta gràcia. A prop d'allà hi havia un insecte que saltava igual que en Wally. Al riu, el castor Norbert nedava a l'aigua fresca i cristal·lina. Arreplegava troncs que flotaven al riu i els empenyia cap a la riba. Mireu el castor Norbert. Fixeu-vos bé de quina forma té la cua. És grossa i aplanada, sembla un rem, ara que m'hi fixo. És veritat, la cua m'ajuda a nedar molt de pressa per l'aigua. Què us sembla? És fantàstic i tens les dents molt grosses per tallar els arbres, oi que sí? Sí, les he de tenir esmolades per tallar la fusta.
Després d'observar el castor Norbert, la Connie, en Patch i la Clara van anar a una altra banda del riu. Ara mirarem la forma dels peixos del riu. Tenen escates sobre les aletes i l'esquena. Les aletes els serveixen per nedar sota l'aigua. Mireu, allà hi ha l'eriçó punxes. L'eriçó es va despertar quan una papallona se li va posar suaument sobre les punxes. La Connie també el va voler tocar i se li van clavar les punxes al peu. Caram, té unes punxes molt esmolades a l'esquena. Sí, i les tinc per un bon motiu. Serveixen per protegir-me. Oh, quina manera de saludar-me. No gaire lluny d'allà va passar una tortuga. La Connie i en Patch la van anar a saludar. Bon dia, tortuga. És molt bonica aquesta closca que tens. Ai, moltes gràcies, de debò, ets molt amable. I saps per què tenen la closca tan grossa i dura, les tortugues? Perquè els serveix per protegir-se. I també em serveix de casa. Quan m'hi amago dins em sento molt segura. Si deu estar molt còmode. Hi ha molts altres animals que porten la casa a l'esquena. Els cargols, per exemple. Quan es volen resguardar del sol, s'amaguen dins de la closca. Com veieu, hi ha molts animals que s'assemblen. Com vosaltres, per exemple, en quines coses creieu que us assembleu a altres animals? Doncs en Patch és pelut i menja moltíssim, igual que un os. I tu tens banyes com la cabra Belinda i ets una vaca molt amable com la teva àvia. Ai, doncs trobo que sou molt llestos i estic molt contenta que hagueu après tantes coses de totes les formes i mides que poden tenir els animals. La Connie i en Patch estaven molt contents perquè s'ho havien passat la mar de bé amb l'àvia de la Connie. Aquell vespre, quan se'n va anar a dormir, la Connie va pensar que era increïble que tots els animals poguessin ser tan diferents, però que alhora tinguessin tantes coses en comú. Bona nit, Connie.